Hola, bona tarda. Espero que em sentiu bé. Són just les 7 i comencem aquesta xerrada, aquesta nova xerrada d'aquest cicle Illes del Món, que normalment es fa via presencial en un conjunt de les diferents biblioteques de Barcelona i aquest any, a causa del coronavirus, l'hem hagut d'improvisar d'aquesta manera, no sent presencial, sinó virtual a través d'aquest canal de YouTube de Biblioteques de Barcelona i que d'alguna manera també ajudarà a donar a conèixer aquestes illes. Aquest any, per la gent que ens ha escoltat o ha vingut a les conferències altres cops, ja sap que cada any és un cicle temàtic i, per tant, tracta diferents aspectes del fet de viatjar. I aquest any ens centrem en les illes. Avui començarem a parlar d'Indonèsia, com heu vist en el títol, i serà la 6a xerrada. N'hi ha 14, de manera que us convido, si us ha agradat aquesta xerrada, a accedir a les altres, que podreu anar veient en les diferents xarxes socials de Biblioteques de Barcelona, per tal de poder gaudir encara de Rapa Nui, de Cuba, de Vanuatu, Nova Zelanda, diferents illes de les quals parlarem els propers dies. Sense més dilació, anirem parlant d'Indonèsia i primer de tot m'agradaria presentar-vos una mica el país com a tal i explicar-vos el per què m'interessa explicar Indonèsia. Per mi Indonèsia és un d'aquells països que aporten moltíssim perquè és tan divers, per això es diu el subtítol de la conferència l'Arxipèlag de la diversitat, que segurament qualsevol que siguin els nostres interessos segur que els culminarà. Des d'observació de fauna, des de cultures tradicionals, des de l'estudi de diferents religions, ja en parlarem, des de la gastronomia. És un dels països amb una gastronomia més rica justament per aquesta gran diversitat de població que hi ha. És també un dels països, podríem dir, més singulars, perquè és més que un país, és un conjunt d'illes. Són 17.500 illes. I per tal de fer-vos una mica entendre la complexitat de viatjar per Indonèsia, m'agradaria ensenyar-vos unes quantes fotografies. Anirem alternant fotografia i la meva cara, que espero que no surti gaire sovint perquè són més interessants les fotografies o els mapes, i, per tant, us ensenyaré el que a mi m'agrada sempre començar, que és la situació del país com a tal. Fixeu-vos que Indonèsia són aquest conjunt d'illes, de fet és un arxipèlag, és l'arxipèlag, podríem dir, més gran del món que aglutina un sol país i veureu que abarca des del sud-est d'Àsia fins tota la zona d'influència d'Austràlia. M'agrada sempre començar, que és la part d'Irian Jaya que pertany pròpiament a Indonèsia. Després us explicaré una cosa d'una línia que parteix aquesta zona entremig i que diferencia les diferents zones climàtiques. Si tenim en compte que l'Equador passa per aquí, en realitat aquest mapa està distorsionat. De manera que a mi sempre m'agrada ensenyar això, que a més també us convido a veure aquesta pàgina web d'aquí, que és The True Size, que el que permet és identificar un país situant-lo a sobre d'un altre per veure realment quina és l'extensió d'aquest país sense els efectes de la deformació que la projecció de Mercator efectuen els països. De manera que, fixeu-vos, des de, si agafem la illa de Sumatra, que és la que cau sobre Portugal i Espanya, fins a Irian Jaya, tenim tota l'extensió d'Europa i, per tant, més que dir me'n vaig a Indonèsia, gairebé hem de dir a quines illes d'Indonèsia anem, perquè diguem que són moltes i totes elles molt diferents. Alguns números que resumeixo aquí per parlar de la República d'Indonèsia, com us deia, 17.500 illes, les més grans són la de Sumatra, Java, Bali, Borneo, Sulawesi, ja les anirem veient, i
té gairebé 2 milions de quilòmetres quadrats d'extensió. Això fa que sigui el 14è estat més gran del món. Però a la vegada també, fixeu-vos amb la quantitat de gent que hi ha, 267 milions de persones, cosa que fa que sigui la quarta nació més poblada. I, de fet, l'illa de Java, que concentra més de la meitat de la població, doncs és una de les illes més poblades de tot el món, no? La llengua, doncs, n'hi ha una, que és l'indonesi, que, a més, també, que és el país veí, que és Malàisia, es parla una llengua molt similar, és gairebé idèntica, i, a la vegada, també més de 700 llengües diferents que corresponen a 633 grups ètnics. O sigui, en realitat, dins d'aquestes illes hi ha una complexitat ètnica brutal i, per tant, doncs, també, com us deia, descobrirem mons diferents en un mateix país. Indonèsia és també, pel fet de ser un dels països més poblats i pel fet que la religió principal d'aquí és l'islam, amb un 87%, doncs és el país amb més població musulmana de tot el món, per davant d'Aràbia Saudita o algun dels països del Pròxim Orient que podríem primer assimilar a una concentració de musulmans. Doncs no, els principals són aquí a Indonèsia. I anirem a visitar aquestes illes, perquè no podem veure-les totes, però com a mínim farem una mica un tastet de cadascuna d'aquestes per explicar-vos fins a quin punt illes que són tan properes, en realitat són extrems molt diferents i, per tant, venen a representar aquesta gran diversitat que té Indonèsia. Primer mirarem una mica de Java, anirem a Borneo, després a Sulawesi, a Bali, a Lombok i, finalment, acabarem a Komodo. Per fer-vos una mica de història, no explicaré tot això, però, bàsicament, hi ha l'arribada de l'Homo erectus, s'ha trobat uns fòssils que són l'home Java, pròpiament a l'illa de Java, que es remunten a un parell de milions d'anys d'antiguitat i fins a 500.000 anys, i després, mica a mica, ja es va veient com les diferents civilitzacions van passant per aquí, especialment d'influència de la Índia. Per això es diuen Indonèsia. De fet, el nom és, podríem dir, les illes de l'Índic, de la Índia, per el que és la influència que el subcontinent indi va tenir tant amb la cultura com amb la religió. És quan, a partir del segle VIII fins al XII-XI, apareixen imperis localitzats que es fonamenten amb la religió budista o una altra, que és el regne de Mataram, en la religió hindú. I això fa que la sèrie d'obres arquitectòniques que trobarem aquí d'aquesta època fan referència a aquestes dues grans religions. Després, a partir del segle XV-XVI, apareix el sultanat de Demak, que és la introducció de l'islam a Java, i després s'acabarà expandint per tot Indonèsia. I després, a partir del segle XVI, és quan hi ha l'arribada dels europeus. Primer amb els portuguesos, que arriben a les Moluques buscant les espècies, i després amb els holandesos, a partir de 1602, que estableixen a Jakarta, la seva nova capital, que és Batàvia, per tenir-hi el centre de la Companyia Holandesa de les Índies Orientals. I a partir d'aquí han anat controlant tot el país fins que hi ha alguna invasió anglesa, però després s'acaba i els japonesos acaben a la Segona Guerra Mundial envaint el país, i després de la Segona Guerra Mundial es proclama la independència del país pròpiament de les mans dels holandesos. Això fa que també, òbviament, tenim moltíssima història per davant i fa que sigui també un dels atractius d'aquest país. Si comencem a Java, ens concentrarem, com deia, amb la illa més poblada i, d'alguna manera, també la que dona peu a parlar d'Indonèsia com a tal. Indonèsia, si la llengua actual és l'indonesi, és la llengua que parlaven en aquesta zona. De manera que han anat expandint-se, han anat guanyant terreny i, de fet, encara avui en dia hi ha una política del govern d'enviar gent de Java cap a altres illes per, d'alguna manera, fer més indonesis les illes que potser poden estar més allunyades del centre de poder. Com us deia, és una illa gran, té uns 800 quilòmetres de llargada i aquí s'hi concentren 141 milions de persones. Realment és moltíssim. El que podrem veure aquí, evidentment, a part de ciutats molt poblades, com Jakarta,
doncs també serà o començarà a ser els paisatges que veurem a la resta del país, que són les terrasses d'arròs. Moltes vegades tenim present les de Xina, però aquí a Indonèsia també, en moltes illes, hi veurem aquestes terrasses, aquest paisatge magnífic dels arrossars tots escalonats pujant per les muntanyes. Són paisatges que realment són molt bonics i molt fotogràfics. Aquí, a més d'arròs, també s'hi cultiva cafè i antigament hi havia hagut una fauna molt interessant, però és evident que per l'acumulació de gent aquí s'ha anat extingint. Hi havia que si un lleopard, rinoceront, diverses espècies d'ocells, moltes espècies endèmiques que serà una mica un nexe d'unió entre aquestes diferents illes, perquè cadascuna d'elles ha permès l'especiació de diferents animals i plantes. Comencem amb Jakarta i en aquest cas trobarem una capital molt gran, evidentment, molt extensa. Ens centrarem només al centre. Per mi no és el millor del viatge. Si es pot obviar, és una molt bona oportunitat de tenir més temps per conèixer altres zones més interessants, però, de totes maneres, sí que pot ser interessant per conèixer alguna de les fases històriques de Java i especialment de tot Indonèsia. I en concret, a mi m'interessava conèixer l'antiga Batàvia, aquesta ciutat que van construir els holandesos per centrar la seva administració de la Companyia de les Índies Orientals, i això és al voltant de la plaça de Taman Fatahillah, que és la plaça antiga, podríem dir, de la població. Us ensenyaré algunes fotos de manera que pugueu anar veient i començarem també a entrar en detall amb el que s'hi pot veure. Com us deia, és una ciutat molt extensa, moderna també. També és cert que força caòtica pel fet de concentrar aquí més de 10 milions de persones. Evidentment, hi ha molt de trànsit. Principalment són també motoretes, rickshaws, que es diuen. Trobarem remanents d'aquella ciutat que us comentava, de la creada pels holandesos, com aquests canals. Els holandesos, quan van venir aquí, què coneixien? Amsterdam, i allà està ple de canals. Van replicar-ho perquè veien que era útil per arribar amb les seves barcasses fins als magatzems, per intercanviar mercaderies, etc. Però no van pensar que el que podia funcionar a Europa, potser aquí, que estem al mig del tròpic, no era tan bo, com és el fet d'utilitzar aigua concentrada, que és una cria perfecta per mosquits que portin la malària, per la febre groga, per tot de malalties, que feia que Batàvia com a tal, que era una de les poques poblacions que hi havia en aquesta zona del món, a partir del segle XVII-XVIII, fos un port de recalar imprescindible per a aquelles embarcacions que feien la ruta de la volta al món, però que era molt temuda justament per les malalties que se'n podien derivar. Un cas d'ells és justament el capità Cook, James Cook, anglès, que va donar 3 voltes al món, i ell va ser una de les persones que es va interessar més per evitar el que és l'escorbut, aquesta malaltia que afecta a tots els mariners en uns viatges en vaixell que siguin llargs. I va fer tots els seus mecanismes. La conclusió és que cap dels seus mariners va agafar l'escorbut, però quan van arribar aquí a Batàvia al final del seu viatge, quan feien una escala ja per marxar fins a Europa i arribar a casa, aquí van morir molta de la tripulació que fins aleshores s'havia mantingut sana, justament per aquest focus de malalties que us comentava. Avui en dia, evidentment, tot això està més controlat, però tot i així es veu una certa deixadesa que no deixa de ser concentració humana de tot tipus, gent rica i també, evidentment, gent pobra. Al centre, alguns edificis històrics, colonials, com el que és el Museu del Banc o l'estació de Jakarta, però si anem en aquesta plaça que us comentava, aquí trobarem el que és l'edifici històric de l'Ajuntament, del segle XVII, i a la vegada també trobarem una mica tota l'activitat que anirem veient en altres ciutats. Fixeu-vos que hi ha moltíssimes bicicletes, moltíssimes paradetes de menjar,
menjar tradicional, des de ous bullits, menjar tipus gado-gado, el goreng, nasi goreng, fruita, una gastronomia que també farà que puguem gaudir de la diversitat de totes aquestes illes. La veritat és que val la pena que ho tasteu perquè és una gastronomia molt rica. I una de les coses també interessants d'aquesta plaça, i que això ho veurem també tant aquí a Jakarta com a Yogyakarta o fins i tot a Bali, és el que és les ombres xineses. Nosaltres li donem aquest nom, però en realitat gairebé li podríem dir ombres indonèsies, perquè aquí són molt conegudes, és una tradició. En un edifici que havia estat ocupat per una església, i aquí et diuen que havia estat enterrat el fundador de Batàvia, doncs aquí hi ha un edifici que explica tota la història del wayang kulit. El wayang kulit són aquestes figures fetes tradicionalment amb cuir, treballat, foradat i retallat, o amb figuretes més tridimensionals, que el que fan és representar històries. I són històries que es remunten a l'època hinduista de l'illa. Són històries que reconten episodis del Ramayana, del Bhagavad Gita, que són llibres de la religió hindú i que expliquen diferents històries. Aquí, ja sabeu, els qui veniu a les xerrades que faig físiques, sempre m'agrada portar objectes perquè és la manera d'interactuar amb vosaltres i ensenyar-vos coses d'allà. I aquí, per exemple, podeu veure una d'aquestes figuretes, d'aquestes de wayang kulit. Això fa un dels souvenirs més interessants que podeu comprar perquè, al final, és a petita escala el mateix que utilitzen per fer aquest joc d'ombres xineses. A la vegada també ja us ensenyaré, s'hi posa una orquestra de gamelan, que es diu, una orquestra metàl·lica, que permet disfrutar de tota la vista i de l'oïda i poder conèixer aquestes històries, encara que ja us explicaré que això realment poc entendrem perquè sempre és amb la llengua local, de manera que, a no ser que la dominis, poca cosa entendrem. El següent punt que us volia ensenyar és Yogyakarta. Hi ha Jakarta i Yogyakarta, que seria com l'antiga capital. De fet, és una ciutat reial. Aquí hi havia una de les ciutats importants de l'illa i encara avui en dia hi ha un senyor, que és el soldà Hamengkubuwono Desè, que és el soldà de Yogyakarta i encara és el governador de la regió. És una de les ciutats més interessants de tota Indonèsia perquè guarda tota aquesta cultura que es va quasi perdre amb l'arribada de l'islam. Aquí, tot i que ells ja estan convertits a l'islam, han conservat tot el que és les tradicions culturals hindús. De manera que aquest wayang kulit, per exemple, que us comentava que són representacions d'aquests llibres sagrats hindús, se segueixen escenificant, la música tradicional també es practica, els oficis antics també. És un lloc on s'hi fan tallers, s'hi fan mostres d'aquestes activitats i, per tant, és com la versió cultural de Jakarta i realment val la pena de conèixer-ho. Us ensenyaré algunes fotos també, perquè veieu, és una ciutat una mica més, podríem dir, més tranquil·la, tot i que, evidentment, les motos i els rickshaws estan per tot arreu, però és més calma i fins i tot, com que és més petiteta, també es pot fer a peu. Aquí, principalment, hi ha uns quants llocs que val la pena de conèixer. En total són uns 3. Taman Sari, això són els jardins reials. Hi ha el palau i, a part, els soldans i tota la seva cort es venien a relaxar aquí. Són els jardins i banys del segle XVIII que actualment encara ens permeten poder veure com vivien en aquella època a la cort reial i realment passejar-se per aquí en un dia de calor,
que solen ser molt freqüents, estem parlant que estem en el tròpic, i a sobre, doncs, amb molta humitat, la veritat és que quan passes per aquí et venen ganes de tirar-te a la piscina, però realment està prohibit perquè és de mostra, no? Això sí que tingueu present, si aneu cap allà i agafeu un hotel, penseu que un hotel amb piscina, que n'hi ha molts, doncs, pot valdre la pena perquè anar aquí al Tamansari t'agafen tantes ganes de banyar-te que realment després quan arribes a l'hotel doncs, és bo de poder-t'hi llançar directament i poder gaudir d'aquesta aigua tan fresca. L'altre lloc interessant que està molt a prop, un parell de quilòmetres, és el Craton. El Craton és el Palau Reial i data de 1756. Aquí és on encara viu aquest sultà que us comentava i on encara es mantenen també totes aquestes tradicions. Aquí veiem un component de l'orquestra de Gamelan anant cap a un dels pavellons que hi ha a la zona per fer un concert per tant gent local com els turistes. Tu vas allà i dius, a veure, avui què faran? Doncs avui hi ha un taller de Wayang Kulit, hi ha un altre concert de Gamelan i doncs compraran les entrades per tot el que vulguis veure. És un museu, com si diguéssim, a l'aire lliure on hi pots interactuar amb la gent local. Aquesta doncs és una orquestra de Gamelan i la veritat és que és una música molt no estrident, però sí força acolorida, podríem dir, que fa que segur que ho gaudiu. També hi ha tallers, com us deia, d'altres coses, com el batik tradicional, que és la pintura de les teles, o el que us comentava de les figures de Wayang Kulit. Aquest senyor està aquí treballant el cuir i després el pintarà per fer aquestes grans figures que després són les que fan servir per fer els espectacles d'ombres xineses, o podríem dir, de Wayang Kulit, aquestes ombres indonèsies que a més també són patrimoni de la humanitat, de la UNESCO, de manera que realment han estat reconegudes per tot el que és la seva relació històrica amb els aconteixements de tots els episodis pels quals ha passat a Java i doncs per extensió també tot el país. Des de Yogyakarta anirem a 2 punts que són també patrimoni de la humanitat i que són del més interessant a nivell arquitectònic. Per una banda, Borobudur. Borobudur és una construcció budista i l'altra, que veurem, que és Prambanan, és hinduista. De manera que aquí també tenim justament les dues grans religions anteriors a l'Islam que les dinasties que governaven aleshores i que tenien aquest credo van acabar desenvolupant un temple que fos suficientment, podríem dir, entenedor de la gran riquesa que tenien aquells regnes. El primer d'ells és Borobudur, construït al segle IX per la dinastia Sailendra i algunes curiositats són, per exemple, que hi ha 1.460 panells amb relleus explicatius de la vida de Buda. Ja en veureu uns quants per entendre. Quan en veieu un, direu, ostres, que complex s'ha de fer, quin treball que porta? Doncs n'hi ha 1.460. De manera que realment és un treball increïble i realment una de les joies que si som a Java hem d'anar a veure perquè és realment impressionant. És com si fos una espècie de piràmide, fins i tot té diferents pisos, tot ell amb una estructura i una complexitat que ve a representar diferents estats podríem dir, de tota la mitologia del budisme, i culmina amb una estupa on hi ha a l'interior una cambra buida on hi havia una estàtua de Buda. També hi ha altres nínxols i altres estupes amb estàtues de Buda. En total n'hi ha fins a 74. I tens diferents accessos amb diferents passadissos que et permeten anar descobrint tots aquests panells. Els que us comentava d'aquesta complexitat artística, doncs pensem això, és del segle IX, quan aquí al Pirineu ens dedicàvem a fer les capelles i esglésies romàniques, que estan bé, però diguem que potser no són el culmen de l'arquitectura o de l'art, doncs aquí estaven fent això. O sigui que realment estem parlant d'una civilització antiga amb una capacitat artística i de treball increïble. Fixeu-vos aquests panells, no? El que us comentava és un detall, un preciosisme exquisit, tot això al voltant de tots aquests passadissos fins a dalt de tot del que és la gran estupa.
com us deia, és un dels llocs que no us podeu perdre i que, doncs, evidentment, tant els turistes com la gent local van allà per acabar-s'hi fent fotos i descobrir aquest art que havia estat perdut fins al segle XVIII. Aquest edifici es va abandonar, es va redescobrir quan van arribar els anglesos i es va reconstruir a partir de principis del segle XX, no? L'altre lloc que us deia és Prambanan i aquí el que és important doncs, són els pinacles, no? Les torres que s'aixequen fins a 47 metres d'alçada, la més gran, i és un temple, com us deia, hinduista. Aquí la dinastia Sanjaya va voler quedar bé i va dir Borobudur, que està al costat, està molt bé, però nosaltres farem una cosa encara més gran, no? I van fer tot un recinte de temple que arriba fins a 240 estructures, que es diu aviat, i totes elles també decorades amb estàtues, en aquest cas no de Buda, sinó hinduistes. De fet, està dedicat a Trimurti, de manera que tenim estàtues de Brahma, de Vishnu i de Shiva, amb una gran estàtua de Shiva que estava a la cambra central, no? Si passegem per aquí, doncs aquí ens podem deleitar, podem estar ben bé tot un dia sencer passejant-nos per les diferents estructures, no? Tot el que és aquesta zona havia estat molt malmesa, s'està reconstruint encara avui en dia, però diem que ja el que podem anar veient ens permet entendre realment la riquesa arquitectònica també d'aquesta civilització i d'aquest imperi. Realment és fenomenal, no? I fixeu-vos que també és molt diferent del que havíem vist abans a Borobudur. Fixeu-vos també, sobretot, amb tota aquesta quantitat d'estàtues que arriben a decorar-ho tot, no? És una espècie de barroc hindú perquè està tot ell decorat, no? Com us deia, doncs, és per perdre-s'hi i per admirar, no? Sobretot perquè també és construït a la mateixa època i fixeu-vos el detall i la bona conservació de la pedra, no? Aquí, doncs, unes treballadores començant a veure com reconstruir un dels temples i alguns detalls més, no? Amb aquest escenari d'aquí, doncs, s'agafa com a teló de fons d'unes representacions que es fan tant aquí com al temple, tant al temple com també pròpiament a la ciutat de Yogyakarta, que són les representacions del Ramayana. És una de les històries més conegudes d'aquest llibre, el rapte d'una princesa, que després la porta un semidimoni i després Hanuman, el déu Miku, intervé per salvar-la i després tota una sèrie d'històries relacionades que es representen amb un ballet que es representaven també a la cort ancestral de l'imperi hinduista d'aleshores. De manera que el que estem veient no deixa de ser una representació que ja fa més de 1000 anys es representava també. I és una de les activitats que també recomanaria d'anar a veure quan estigueu aquí a Prambanan o a Yogyakarta, per anar a veure un d'aquests ballets, perquè us donarà una mica més l'aspecte, la sensació d'estar fent un viatge històric. Haureu vist les ruïnes, però a la vegada també després podeu veure aquestes representacions que no deixa de ser que fa centenars d'anys que es van representant i que permeten entendre també aquesta mitologia que hi ha al darrere de tots aquests edificis. A més, després us podeu fer una fotografia amb els actors principals, de manera que quedareu retratats per l'eternitat amb tots aquests grans actors. El següent lloc que m'interessa explicar-vos no és pròpiament ni una ciutat ni una construcció humana, però és una construcció natural i que els humans aprofiten. Es tracta d'un volcà, i un volcà que encara avui en dia està en activitat, no en erupció, però sí en una activitat constant, i aquesta activitat el que fa és que aboca sofre gasós que ve de l'interior de la Terra, que es liquifica i es solidifica al peu del volcà i que es converteix en mineral de sofre, de manera que podeu anar fins a la vora del volcà i veure com en l'actualitat
els habitants de la zona el que fan és baixar en aquesta espècie de mina a aire obert de sofre per extreure el sofre. I aquí us ensenyaré ara un moment un fragment d'aquest sofre. Fixeu-vos que és un mineral totalment groc, que és agafat directament d'allà. És un comerç també, perquè ells es dediquen a extreure aquest mineral. És un mineral que es fa servir en moltíssimes aplicacions, entre ells obtenir àcid sulfúric. I la manera que tenen artesanal de treure el sofre i de carregar-lo per tot el que és la pendent de la caldera interior del volcà fins al marge i després baixar-lo, fa que sigui un espectacle realment colpidor, perquè porten unes càrregues immenses. Ara us ho explicaré, ara us ensenyaré. Només perquè tingueu una mica d'idea de la complexitat d'aquest volcà, és que al fons hi ha un llac, que és bastant gran, uns 700 metres de diàmetre, i aquest llac, l'aigua que té, és gairebé tot ell àcid sulfúric concentrat. Perquè us feu una idea de la concentració d'aquest àcid sulfúric, que ve justament per tota l'afluència de sofre que s'ha anat diluint en aquest llac, us comentaré el que és l'escala de pH. El pH tothom sap què és un valor d'una escala que et determina si aquella substància és àcida o bàsica, i perquè us feu una mica d'idea, el pH de l'àcid de les bateries i el de l'estómac, el de l'àcid de l'estómac, és entre 0 i 1. El pH d'aquest llac d'Agen és de 0,13, o sigui que realment és com si fos líquid de bateries directament concentrat. És un lloc impressionant. Us heu d'imaginar, entremig de volcans ara extingits, s'aixeca un volcà que a mesura que t'hi vas apropant, que són unes 3 o 4 hores d'ascensió, vas veient que va perdent la vegetació, veus un núvol de vapor que surt del centre i quan arribes al marge veus aquesta espècie d'ambient fantasmagòric, que sembla aquí que arribis a l'infern de Dante, perquè des d'aquí la vora el que fas és mirar cap a dins. No és l'únic volcà en activitat que hi ha a Indonèsia. Fixeu-vos aquí en el mapa, n'hi ha moltíssims, fins a 127 volcans actius. I això és perquè el país es troba en el que es coneix com a anell de foc del Pacífic, que és una unió entre les diferents plaques tectòniques que fa que aquí l'activitat magmàtica sigui molt i molt forta, de manera que hi ha tots aquests volcans. I aquí ha donat la casualitat que el que surt, el que aflora, és sofre directament, de manera que el que han fet és aprofitar aquest sofre amb unes conduccions que fa que es vagi vessant en forma de líquid, que després es solidifica, el trenquen i obtenen trossos que carreguen amb cistelles, se'ls posen aquí sobre les espatlles i el carreguen. Penseu que aquestes cistelles pesen en total uns 70 a 80 quilos. Això és el pes d'una persona adulta, d'un home adult. Realment, jo vaig poder provar d'aixecar una d'aquestes i em va costar moltíssim. Doncs ells això ho fan entre 2 i 3 vegades al dia, pujar i baixar amb aquestes quantitats, i per això acaben cobrant entre uns 10 i uns 15 dòlars. O sigui que realment és una feina duríssima, que a més també heu de pensar que es fa entre aquests gasos que, si visites el lloc un sol cop a la vida, doncs no passa res, però si estàs treballant-hi cada dia, doncs evidentment t'acaba afectant a la salut. De manera que, pel que és l'economia local, són uns sous molt bons, però, evidentment, aquesta gent mor jove perquè entre el treball fort i la contaminació, els àcids que respiren, fa que no puguin arribar fins a molt grans. Tot i així, hi ha molta gent jove, especialment, que s'hi dedica i els podem anar veient tot al llarg del camí o aquí en aquesta caseta, que és on es pesa. Llavors, aquí cadascú porta la seva càrrega i els capatassos els hi paguen pel pes que hagin portat. Realment és una feina molt dura i és d'aquelles coses que val la pena conèixer perquè moltes vegades ens queixem de com de dura és la nostra feina i si ho comparem amb feines com aquestes doncs veurem que potser ens queixem una mica per no res. L'altre
L'altra illa que us volia parlar, que és, de fet, una de les més interessants, tant a nivell de les cultures que hi habiten, com també de la fauna que hi ha, és Borneo. Borneo és una illa, però que en realitat pertany a 3 països. És l'única illa que està compartida per 3 països diferents, que són Indonèsia, el que és la part sud, que es coneix com a Kalimantan, i 2 estats de Malàisia, que són Sabah i Sarawak, al nord, i entremig també el que és el Sultanat de Brunei, que és un país molt, molt petit, però que està allà al mig i, a més, és molt ric perquè té petroli. De manera que segur que heu sentit parlar de la riquesa del sultà de Brunei, no? Doncs es troba aquí. I aquesta illa és la tercera illa més gran del món. Té 743.000 quilòmetres quadrats, que aviat es diu, no? L'interior, tot ell, és força desconegut. És una zona muntanyosa, molt selvàtica. Això fa que, doncs, evidentment, la fauna i la flora que hi ha siguin molt interessants. Moltes de les espècies encara no són conegudes i les que són conegudes doncs, ens han permès entendre fins a quin punt l'especiació en les illes doncs, ha donat una sèrie d'endemismes que no trobem en cap altre lloc, no? Aquí, a l'interior de l'illa, hi ha fins a 7 ecoregions. Són diferents ecosistemes que ens permeten parlar de 15.000 espècies de flors diferents. 15.000, estem parlant. 3.000 espècies d'arbres, 221 de mamífers, 420 d'ocells, realment una quantitat importantíssima de fauna que, malauradament, també s'està perdent. I s'està perdent perquè Borneo és una de les principals zones tant de tala d'arbres per obtenir fustes exòtiques, com també per la plantació del famós palma de l'oli. Quan nosaltres llegim les etiquetes dels aliments que posi oli de palma, doncs molt d'aquest oli s'ha extret de plantacions d'aquí de Borneo que, doncs, si han crescut aquí és perquè abans s'han tallat tota la selva que hi havia aquí per plantar aquest oli que doncs, hauríem d'intentar no consumir perquè el que afecta doncs, és a la biodiversitat del nostre planeta. No? I també hi ha molta diversitat de les cultures que hi viuen aquí. No? Aquí és on viuen, doncs són originaris els Dayak o Iban, que són els famosos talladors de caps que vivien a la zona i que doncs, amb algunes novel·les surt, no? Com per exemple doncs, tot el que són les novel·les d'Emilio Salgari, de Sandokan, doncs, també fan referència aquí a Borneo. I del que m'agradaria parlar-vos més és doncs, de la fauna que hi ha, perquè realment és un lloc increïble. No? Us ensenyaré algunes fotos perquè veieu, perquè hi ha un animal que a mi és un dels que més em fascina, que és aquest d'aquí. És el nassut o nàsic, que és aquest mico, que el que té doncs, és una protuberància al nas, és molt i molt gran, i que jo, que soc molt aficionat als Tintins, doncs sempre havia vist aquesta tira còmica que surt al vol 714 a Sydney i que a més fa molta gràcia perquè doncs, assimila a un d'aquests nassuts al que és el personatge de Rastapopoulos, que com veieu doncs, també té un nas així. No? Són uns micos que només es troben aquí, a Borneo, i que quan els veus doncs, et quedes com si estiguessis allà al mig de la vinyeta de Tintín i veient doncs, uns dels animals una mica més estranys que hi puguin haver, no? Perquè tenen molta similitud als humans, però aquest nas tan desproporcionat doncs, fa que siguin una mica surrealistes. També hi ha les famoses nepentes, hi ha diferents espècies que són aquestes plantes carnívores que el que fan doncs, és que algunes fulles les converteixen en aquesta espècie de copes que a l'interior doncs, tenen substàncies que actuen com si fossin una mica uns sucs gàstrics que els insectes que hi van caient doncs, acaben sent digerits i absorbits per les plantes. No? Porcs senglars, cocodrils i els famosos orangutans. No? Els orangutans de Borneo, com ja sabeu, també n'hi ha a Sumatra, on allà de fet hi ha 2 espècies diferents, però la gran població es troba aquí a Borneo i el problema que ens trobem és que cada cop n'hi ha menys. Doncs per aquesta mateixa tala indiscriminada dels arbres, doncs, queden només 70.000 individus d'orangutans entre totes les 3 espècies. No? Això fa que llocs com aquest, que era un
una espècie de santuari dels orangutans on siguin especialment importants per salvar els orangutans que han entrat en contacte amb l'ésser humà a través de la tala dels seus boscos. Aquí és on els recuperen i després s'intenten reintroduir en l'interior de la selva. Aquí veiem com baixa per donar menjar i cada dia els xequegen a nivell mèdic per saber que estan correctament i a la vegada després els fan una mica fora perquè tornin a la selva. És un control, però que tampoc no volen que hi hagi una interacció humana tan gran com perquè s'habituïn a l'ésser humà. Alguns esquirols, realment la fauna és interessantíssima. I també, com us deia, les cultures. Hi ha alguns llocs on hi ha campaments dels Iban i dels Dayak que et permeten apreciar els seus oficis antics, les seves tradicions culinàries o fins i tot de caça. Ara ja no cacen caps, evidentment, però encara utilitzen les sarbatanes per poder caçar i que et fan demostracions o el que són els balls, les arts, de manera que tot això no es perdi perquè és un efecte distintiu del que és la majoria javanesa de tot el país. El que us comentava abans que el govern intenta cada cop assimilar més la cultura javanesa en totes les altres illes i, en canvi, trobar-te aquí que els Iban encara permeten mantenir les seves tradicions cada cop és més important. Un espectacle que et fan al final per ensenyar què són les danses tradicionals i els vestits, però l'illa que sí que em va realment sorprendre per la seva originalitat i sobretot també per el que és la seva autenticitat és l'illa de Sulawesi, l'antiga Celebes. Aquí a Celebes el que trobem és una cultura en una zona concreta d'aquesta illa que manté un ritus de la mort molt particular. En aquesta illa, que també és una de les més grans de les Sunda Majors, és la 11a illa més gran del món, o sigui, no estem parlant de qualsevol illa, hi ha una zona a l'interior que és Tanah Toraja. Aquí viuen 1.100.000 habitants, 100.000 torages, que són molts d'ells cristians, també n'hi ha encara d'animistes i comença a haver-n'hi alguns de musulmans, però això fa que tinguin una tradició molt particular a l'hora d'enterrar els seus morts. Això fa que sigui un dels ritus funeraris més importants, més elaborats que hi ha en totes les cultures del món i fa que també hi hagi molts antropòlegs que l'han estudiat. I el que és més bo de tot és que converteixen la mort i l'enterrament en una gran festa on conviden també a la gent de fora. De manera que tu pots anar allà i si tens la sort que estan celebrant la festa d'algú, normalment se celebra més cap a l'estiu, de manera que pots tenir una mica més de sort i poder veure una d'aquestes festes, et permeten presenciar-ho perquè per ells també al final no deixa de ser que la festa és voler acomiadar el mort amb el màxim d'esplendor possible, ja us ho explicaré, i el fet que hi vagi gent de fora, turistes, fa que també aportin una mica més de caché, podríem dir, el que és aquest enterrament, aquest comiat. De manera que us ensenyaré unes quantes fotos d'aquí, perquè a més també és per mi un dels paisatges més bonics, més impressionants de tot Indonèsia, pel que fa sobretot a aquestes terrasses que us comentava, veieu aquí els arrossars, és una zona molt muntanyosa, però el que és la vall principal, la vall de Tanah Toraja, és la que queda al fons i les muntanyes veiem totes aquestes terrasses d'arròs que encara es cultiven amb el que és, diguem, els mètodes tradicionals, que incorporen l'ús d'arades amb bous, estirat per bous. La manera d'anar per aquí pot ser amb una motoreta, llogues una moto i vas per aquí, per tots els camps i els diferents poblats, on vas veient també l'arquitectura local. I l'arquitectura local és molt particular, de fet es reconeix de seguida perquè ells diuen que és com si fos posada una barca tradicional posada aquí a sobre la teulada. Per això té aquestes teulades que acaben en forma com de proa i de popa, i diuen que originàriament els torals ja venien del mar i es van assentar aquí i ja des d'aleshores es van convertir en agricultors. El fet és que principalment la seva economia és el cultiu de l'arròs i llavors et trobes que hi ha
doncs, una diferenciació molt clara entre les cases, que en aquesta fotografia, doncs, per exemple, podríeu tenir a mà dreta, aquí és on viuria la família Toraja, i al davant el que fan és construir-hi els graners on guarden aquestes grans quantitats d'arròs, no? I a cada generació es construeix una nova casa, de manera que en realitat això que veieu que és un conjunt, que gairebé semblaria un poble, en realitat doncs, són unes unitats familiars en què hi ha, per una banda, les cases que s'han anat construint al llarg de la història d'aquesta família i al davant, amb el teulat vermell, el que serien els graners. I aquí al terra, l'arròs que s'està assecant al sol, no? Hi ha un llibre molt interessant, que és aquest d'aquí, no és un deporte de riesgo, per a l'antropòleg Nigel Barley, que és el que també va escriure Un antropólogo inocente, que aquí doncs, explica les seves experiències estudiant els Toraja, i més també després se'ls van portar a Londres perquè construïssin una espècie de graner d'aquests en un museu, de manera que va tenir doncs, la visió in situ i després a fora del seu país, no? I realment són unes construccions increïbles, sobretot perquè és la seva decoració, no? Com veieu, està tot fet de fusta i els plafons que decoren tots aquests graners tenen un decorat que doncs, també després veiem amb teixits, com veiem aquesta dona, però que ens dona a entendre doncs, el diferent simbolisme que està associat en aquesta cultura, no? En els Toraja. Un dels objectes que també vaig portar d'allà és justament això. És un souvenir també que podeu trobar fàcilment allà. Veieu, doncs, és una representació de tot el que és les ofrenes que es portaran per ser sacrificades en una d'aquestes cerimònies d'enterrament. Ja en parlarem. Els bous i els porcs, no? I amb aquesta decoració de colors negres, grocs i vermells que, com us explicava, doncs, formen part dels colors tradicionals Toraja i, de fet, tot el que és la relació amb aquests dos animals, amb els bous i els porcs, que doncs, formen part de la seva vida i que, a més, també són el símbol de riquesa, no? Quan vas passejant per aquí a les terres Toraja, el que trobes és que molt sovint et trobes doncs, una espècie de balcons d'aquest estil, no? Això d'aquí són tombes. Són tombes excavades a la roca que, diguem que més endins hi ha els nínxols i en aquesta espècie de balcons el que s'hi posa són unes representacions humanes dels difunts que hi ha a l'interior. Això es coneixen com a tautaus i són, de fet, figures que es creen segons la imatge dels morts per justament facilitar el fet de reconèixer la tomba i venir a presentar els respectes en aquests morts més fàcilment, no? Per tenir-los ubicats. Històricament, això s'ha anat fent així, per això entres en coves i veus els tautaus més antics o fins i tot en algun lloc veus les tombes encara mig obertes amb els cranis per allà al mig. És una relació amb la mort que a nosaltres ens pot frapar una mica, no? Aquí, per exemple, hi havia un tallador, doncs la difunta és aquesta senyora d'aquí a la dreta i ell estava esculpint aquesta figura humana que està feta a mida natural, que després la seva família vestirà per posar-la allà davant de la tomba. I aquest senyor que ha construït els taüts. Allà la mort no és vista tan malament com aquí. Què fan? Doncs per acomiadar a un difunt el que fan és fer-ne una gran festa. Una festa on sacrifiquen una gran quantitat de toros i de porcs i quan sigui més gran aquesta quantitat o la riquesa dels bous sigui més elevada, que això es determina pel color, per exemple, quan més blanc sigui, més car és aquest bou i més important és, fa que amb tots aquests sacrificis i amb tota la gent que ve convidada per veure tots aquests rituals, diguem que
l'estatus del mort en el cel serà més elevat i, per tant, quedarà més agraït amb els descendents, que són els que queden a la Terra i que li han fet tota aquesta festa. Això, com us deia, es converteix en un ritual dels més elaborats de la mort que hi ha en les cultures que podem observar avui en dia i en una festa que fa que puguis anar-hi com a convidat. També penseu que pel fet que aquesta festa és un dispendi increïble per la família que acomiada el mort, és caríssim per ells de fer això, significa que han hagut d'estalviar. De manera que diuen també que els toreja el que fan és estalviar durant tota la vida per a després poder ser enterrats amb aquells diners. I entre que una persona mor i que és enterrada segons tots aquests ritus i que se li pot fer la festa, etc., poden arribar a passar anys, fins 4 a 5 anys, de manera que durant aquell temps en què el mort encara no està enterrat, es troba vivint al mig de les dependències de la família, com si encara estigués allà en vida, tot el mort embolicat dins del taüt, ple de mantes, etc., però no deixa de ser que conviuen amb la mort constantment fins que no el poden enterrar. Unes fotografies dels balls que es fan, discursos que es fan parlant del mort, l'arribada de les processons de tot el que són les ofrenes que han anat fent els diferents convidats, o finalment els bous, els porcs que porten allà i sacrifiquen allà in situ, la preparació dels porcs, és realment una festa que potser no és per tots els estómacs, però que no deixa de ser interessant per conèixer una altra visió del que és la mort i de la relació que podem tenir-hi els vius. I acaba aquesta festa amb una lluita de bous. Te'n vas aquí en els camps d'arròs i allà es posa tot el públic a punt per veure com dos bous mascles intenten trencar-se el cap donant-se cops per aleshores fer apostes i veure realment qui és el guanyador per acabar una mica amb més diversió aquesta festa que haurà durat al final tot el dia. Sortim de Sulawesi i anem a Bali. A Bali per què? Perquè també és una de les illes una mica més conegudes d'Indonèsia. Tothom que pensa una mica en el paradís té associada les platges aquelles interminables de Bali, amb palmeres, etc. Però a mi no m'agradaria parlar d'això, perquè al final de platges n'hi ha a tot arreu, algunes més interessants, algunes menys, però a Bali tenim la conjuminació de dues coses molt especials. Per una banda, el paisatge, que és una illa d'un paisatge espectacular. De fet, els camps d'arròs aquí i tot el que és la irrigació que tenen associada és patrimoni mundial de la humanitat per part de la UNESCO des del 2012, o sigui que donen importància a tot aquest treball de la irrigació dels camps d'arròs i elevar també el fet que la majoria d'aquesta illa, recordem que és en un país principalment musulmà, la majoria de la gent en aquesta illa, el 83%, per ser exacte, són hindús. Aquí és on ha quedat el remanent d'aquella religió ancestral, tradicional, de l'edat mitjana, podríem dir, que mentre va ser foragitada per la invasió musulmana en altres illes, es va concentrar aquí i aquí van quedar hindús. De manera que aquí trobem aquests temples que havíem vist en altre lloc abandonats, simplement com a curiositats arquitectòniques, aquí a Bali, en realitat, el que són temples funcionals. I són temples que acullen moltíssimes cerimònies i, de fet, aquí a la vegada també hi ha la conservació de gran part de les arts que es mantenien a les corts dels diferents reis hindús, que ja podem haver vist una mica a Java, però que aquí a Bali han magnificat i han arribat a l'excel·lència. En concret, la dansa. És aquelles danses, ja ho veureu alguna altra foto, que són unes danses molt i molt precises. Aquí, per exemple, són fotos d'unes nenes aprenent i la mestra, que si tenia la mà així, l'acabava posant amb un grau una mica més inclinat o menys perquè havia de ser una cosa perfecta. Aquí també hi ha molts espectacles que podeu veure, espectacles d'orquestres de gamelans o, sobretot, en el mateix davant del Palau Reial, poden haver-hi espectacles de danses tradicionals, n'hi ha de diferents estils, com aquesta, la dansa Kekak,
que és una dansa que acaba amb una trepitjada, podríem dir, de brases per gent que està en trànsit, de manera que no s'entenen que estan trepitjant carbó, no? És una dansa, doncs, força interessant, sobretot pel misticisme que té associat, no? Aquí cremen uns quants cocos i al final, doncs, la gent passa pel mig com si res, sense protecció. Aquest senyor doncs, acaba tenint les soles dels peus cremadíssimes, però és com si no s'hagués assabentat. Potser l'endemà quan es desperti ja ho notarà, no? Però cada nit va repetint això. Els que estan una mica més còmodes són els ballarins d'aquí, com us deia, de l'espectacle davant del Palau Reial, que és la dansa Legong. Aquesta és la dansa tan precisa que han de fer aquestes ballarines, sobretot tant amb les mans, amb els peus, com amb la gesticulació de la cara, no? Amb els ulls, els llavis, els mouen exactament en el moment precís i, per tant, doncs, és una dansa que és magnífica de veure i de fotografia, que, com abans, no? Us comentava, doncs, ens transportaran directament a una època en què l'hinduisme regnava a tota Indonèsia i que encara avui en dia es pot conservar en aquestes tradicions culturals que podem veure a Bali. Acaba també apareixent el barong, que és un dels dimonis tradicionals d'aquí, d'aquesta cultura, i una de les danses que sol acabar els espectacles. El que us comentava dels temples, doncs podem anar passejant tranquil·lament pel mig de Bali, trobant-nos una processó que se'n va a un temple i allà està tot decorat perquè hi ha una festivitat. O, per exemple, també hi ha un altre temple que ara us ensenyaré, que és el de Pura Besakí, que és un dels més tradicionals, que també sol haver-hi, és aquest d'aquí, tot ple de pagodes, sol haver-hi gent que aquí va cada dia a fer ofrenes. Allà fins i tot també, a les botigues mateixes d'Ubud, et trobes que cada dia al matí fan ofrenes florals que deixen a l'entrada de la botiga justament perquè sigui en honor dels déus, a més dels déus de la fertilitat econòmica, esperant que això ajudi a atraure clients i, per tant, riquesa per la botiga. Aquest temple està a prop de les muntanyes i realment les vistes des d'aquí són fenomenals. El que us comentava dels paisatges, també hi ha aquest llac Batur entre les muntanyes i per mi un dels temples més bonics. Això és una curiositat, passes per allà a la carretera i veus, abans hem vist arròs assecant-se, això és clau d'olor. Aquí hi ha unes grans plantacions de clau a Bali. I, de fet, hi ha una curiositat, a les cigarretes d'Indonèsia hi ha un model que són els Kretek, que són unes cigarretes que incorporen trossos de clau d'olor a dins. De manera que quan sents l'olor d'aquest tabac és molt fàcil d'identificar perquè fa olor de clau. I aquest so, aquest nom de Kretek és referent al so que fa al cremar-se aquest clau que va fent com crec, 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 i de manera que dona aquest soroll característic. Aquest és un temple també que a més apareix en els bitllets de 50.000 rúpies i és un dels temples més bonics de Bali. Es troba just al costat de l'aigua, al mig d'un llac, i realment combina, com us deia, aquest hinduisme amb l'arquitectura local. Anem acabant per finalitzar el que seria l'excursió que haurem fet a través de tot aquest periple per les illes i ho farem amb Lombok, des d'on agafarem una barca per anar fins a Komodo. Lombok és una illa que hi ha just al costat de Bali. De fet, des de Bali es veu Lombok i des de Lombok es veu Bali. I és una illa que no és tan gran com Bali, entremig hi ha un estret que es coneix com l'estret de Lombok i hi ha unes illes que són molt conegudes per fer busseig, que són les illes Gili, però el que és important d'aquí és que entremig, entre Bali i Lombok, hi ha una línia
que no és una línia real, no és tampoc una frontera política, sinó que és una frontera de zones biogeogràfiques. I això hi va haver un senyor, que és Alfred Russel Wallace, que és, diguem, com el que va acabar definint la teoria de l'evolució juntament amb Darwin, que havia estat estudiant aquí i es va adonar d'una cosa, de que totes les illes que quedaven a l'esquerra de l'estret de Lombok tenien a veure amb la fauna i la flora que hi havia a Àsia. Per exemple, hi havia tigres, hi havia rinoceronts, etc. I, en canvi, a partir de l'est, tot el que quedava a la dreta d'aquesta línia tenia a veure amb el que es trobava a Austràlia i a Nova Guinea. De manera que va servir aquesta línia per entendre que en el passat les illes que hi havia a l'esquerra o les illes que hi havia a la dreta havien estat connectades entre elles, de manera que aquesta fauna s'havia anat podent repartir per les diferents illes i al final, doncs, amb l'augment de les aigües s'havien anat espaciant. Però des d'aleshores, doncs, això es coneix com a la línia de Wallace i fa referència a aquesta diversitat de fauna. Cosa que vol dir que a partir d'ara el que anem veient de fauna i de flora, doncs, semblarà més a coses que hi hagin a Papua Nova Guinea i Austràlia que no pas el que haguem vist fins d'aleshores. De fet, pròpiament el que és arquitectura o pròpies cultures no serà tan diferent del que hem vist fins ara. De fet, a Lombok hi ha una muntanya amb un temple dalt de tot, que és bastant interessant de pujar-hi, perquè data del segle XVI i des d'aleshores, des d'allà dalt, hi ha una vista magnífica de tota l'illa. És una illa petiteta, com us deia, i pujant aquí dalt, des d'aquí tindrem unes molt bones vistes de tota la plana. Lombok com a tal és una mica més seca que no pas Bali i té algunes altres particularitats. Per exemple, que aquí hi vivia la gent de l'ètnia Sasak, que són principalment musulmans, però que fins a l'Islam tenien les seves pròpies creences i aquí, en aquest temple de Pura Lingsar, s'hi van acabar conjuminant les creences hindús i d'aquests avantpassats sasacs, de manera que té unes característiques una mica especials. Des de Lombok, com us deia, el que farem serà agafar una barca que ens portarà fins a Komodo. I aquest serà, per mi, una de les grans aventures que podem fer en aquest viatge, no tant potser per veure els animals al final, sinó perquè és prou aventurat pujar amb unes barques d'aquestes que simplement tenen una coberta protegida del sol, a dalt una mica de lloc per estirar-se i a dins una petita cuina on van fent el menjar que van repartint després durant els 3 o 4 dies que dura tota la ruta. Però el que té de bo és que vas passant per les diferents illes que hi ha entre el mar de Sonda i, per tant, aniràs veient una mica com va variant aquesta vegetació i aquesta fauna que us anava comentant. I, sobretot, el que és més impactant és arribar al final a Komodo, que és on veurem els famosos dragons que han passat gairebé a ser llegendaris. Per cert, que qui vulgui veure dragons de Komodo no cal que vagi aquí a Indonèsia, sinó que pot anar al Zoo de Barcelona i allà hi ha un parell o 3 d'exemplars. De manera que, com a mínim, ens podem fer una idea una mica de com són aquests animals. Però el fet de veure'ls in situ realment fa que sigui una de les experiències més interessants que puguem tenir en aquest viatge. Aquí el que ens serviran és bàsicament el menjar tradicional de la zona. Ja ho veureu, el goreng, el nasi goreng, un parell de fotos després, i el que us comentava. Mentrestant, per no fer tan avorrit el viatge, anem parant en diferents illes. Aquí, per exemple, a l'illa de Moyo, entres i vas a buscar unes cascades que hi ha a l'interior. Aquest és el capità, ens anava portant fins a l'interior, i aquí unes cascades on et pots refrescar. Recordem altre cop que això és el tròpic i, per tant, aquí fa calor, hi ha humitat i un bany d'aquests sempre és agradable. També es visita una altra illa, com la de Satonda, per exemple. Aquí sol combinar-se també amb busseig,
amb snorkel, de manera que ens permet veure tot el que és el sota de l'aigua, el fons marí. I recordem que aquí a Indonèsia està considerat com un dels més rics a nivell de biodiversitat de tot el món. Fa que siguin unes aigües cristal·lines amb una diversitat que ja a nivell de terra de les illes ja era important, però a sota l'aigua encara hi és més, no? De manera que podem veure com si fos a l'interior d'un aquari tot el que són aquestes expedicions de busseig que ens permetran conèixer una fauna i tota una sèrie de coralls i algues realment espectacular. Fixeu-vos que també és una activitat principalment adequada pels turistes. Aquí pocs indonesis fan això. La veritat és una mica car, però val molt la pena, i sobretot per arribar a una zona que és el parc de Komodo, que és per mi l'excursió estrella per fer en aquesta zona, especialment si t'agraden els animals. Ara, l'any passat, malauradament, el parc el van tancar perquè uns quants turistes es van dedicar a robar cries de drac de Komodo per tenir-les després a casa o revendre-les. Esperem que ben aviat s'obri de nou per poder gaudir d'aquest viatge, d'aquesta expedició, perquè realment, com veureu després, les imatges són increïbles. El menjar que us deia, doncs, bàsicament, mie goreng o nasi goreng. Aquí, doncs, el nasi és amb arròs i el mie goreng és amb aquests noodles, també d'arròs, i una combinació de vegetals i de truita. Això, bàsicament, és el menjar que tens durant aquests dies, però l'important és, sobretot, els paisatges. I arribem, finalment, a l'illa de l'Agua, on aquí pugem fins a aquesta muntanyeta d'aquí dalt, i des d'allà dalt tenim unes vistes increïbles de Komodo. Fixeu-vos amb el terreny. És un terreny agreste, un terreny molt sec, de vegetació escassa, però perfecte per als dragons que habiten aquí a l'illa. De fet, de dracs de Komodo no només es troben a Komodo, sinó també a les illes veïnes, a Rinca o fins i tot a Flores. I el que sorprèn més, potser, de Komodo com a tal, dels animals de Komodo, és... Perdoneu que... Deia, els dracs de Komodo, curiosament, no es van descobrir pròpiament fins al 1910. Són animals que les llegendes, històries dels pescadors locals, fins i tot algun expedicionari europeu, havien vist des de lluny, però no deixen de ser llegendes. No se n'havien tingut cap espècimen a les mans, fins que uns caçadors holandesos de l'exèrcit no van
venir fins aquí el 1910 i van caçar i van enviar els exemplars a un naturalista. Aleshores, es va descobrir que realment aquests animals, aquests varans, no eren de llegenda, sinó que eren d'unes proporcions increïbles. Penseu que poden arribar a fer 3 metres de llargada i són varans gegantins. Hi ha una espècie que és el varanus, que s'assembla moltíssim, però que són animals una mica més reduïts. Aquí, en aquest cas, per les condicions de vida a les illes, han permès que vagin augmentant de tamany i, per tant, han arribat a ser una espècie gegantina. I quan els veiem, realment ens impressiona moltíssim perquè els pots veure de lluny i ja els sents a venir. Se sent l'esbufegar de la seva respiració quan s'acosta, o fins i tot les petges dels peus, el so de les passes. I quan els veus que creuen davant teu, fan respecte. Són animals que cada any maten algun turista. Se'n va una mica per les zones que no estan controlades i els sorprèn i acaben atacant-lo. A més, són animals molt curiosos. Tenen la llengua bífida, com tots els varans, però aquests, per una banda, tenen una força increïble perquè són molt grans, però per altra també tenen unes dents amb les quals la saliva que les impregna, quan mosseguen a les seves preses, és una saliva verinosa. De manera que, encara que la mossegada pugui haver estat molt lleugera, al cap d'un temps, la presa, que solen ser cérvols, per exemple, o fins i tot petits porquets, la presa acaba emmalaltint, acaba morint i, per tant, aquests animals no han de perseguir-los durant gaire estona. Deixen simplement que es morin, després van a buscar la presa que hagi mort. I acabem aquest viatge una mica llegendari parlant de llegendes vives com són aquests dragons. Com comento, al Zoo de Barcelona teniu l'oportunitat de veure-ho i, sobretot, si podeu anar aquí a Indonèsia, podeu arribar a veure'ls esperant, sí, això sí, que deixin l'entrada en el parc, perquè a causa, com us deia, d'aquest robatori, van acabar prohibint l'entrada i, per tant, actualment encara està tancat. Ja sabeu que a través del xat podeu fer consultes i, per tant, si teniu alguna pregunta, jo estaré encantat de poder-les respondre. Aquí, per exemple, veig que la Susanna Monge pregunta com lliga l'islam amb la tradició hinduista i budista. Doncs bé, ho he estat comentant una mica durant la xerrada. En realitat, lliga pel fet que l'islam, especialment en llocs com Yogyakarta o a Bali mateix, permeten l'expressió d'aquestes tradicions hinduistes, especialment de budistes ja queda poca cosa, però almenys hinduistes amb el que és la representació de, podríem dir, la música, la dansa, la llengua moltes vegades i, per tant, no són reticents a poder mostrar tota aquesta història del llegat cultural d'algunes altres zones. Ara bé, sí que en altres zones que no siguin aquestes, per exemple, a tota la zona d'Irian Jaya, a Papua Nova Guinea, on hi ha tribus que estan més apartades i que practiquen encara l'animisme, no estan convertides a cap de les grans religions teocràtiques, doncs aquí l'islam el que intenta és cada cop convertir més en aquestes tribus. O sigui que sí que en aquest sentit hi ha una mica la voluntat d'imposició de la religió general de l'Estat. Viatjar pel món, pregunta, la cerimònia de toreig és impressionant, tot i que la gent sensible ho pot passar malament pels sacrificis i el crits dels animals. Sí, això és cert. Realment, com us comentava, potser no és per tots els estómacs. La veritat és que és una cerimònia molt, molt interessant. Jo fins i tot potser també afegiria que no només és a causa dels crits o dels sacrificis dels animals, sinó també una mica pel propi culte de la mort, fa una mica de respecte això d'anar a un cementiri Toraja, especialment si vas, com em va passar a mi, que anàvem a última hora perquè no havíem tingut temps de veure-ho abans, arribem allà amb un d'aquests
grans cementiris amb una paret tot ple de balcons i es va fent fosc de nit i bueno, aquí doncs, en un lloc tropical sempre hi ha sorolls, no? Que sigui ocells, que sigui insectes, que sigui el vent, i fa una mica d'efecte quedar-te allà veient les tombes, veient aquests tautaus, aquestes figures de fusta que representen els ancestres que estan enterrats allà, i anar sentint sorolls que poden fer començar a pensar que aquelles figures comencen a parlar o fer moviments. Realment fa una mica de respecte i, per tant, potser això s'ha d'anar sabent una mica on vas i, per tant, amb una certa previsió, perquè potser tampoc no és per tots els públics. Però sí que realment, com a experiència de coneixement d'altres cultures i d'altres ritus de la mort, és interessant. I si podeu llegir aquest llibre, la veritat és que us ho recomano. En aquest cas, com que estem en una xerrada organitzada per les biblioteques, us recomanaria aquests llibres. De fet, aquest de No és un deporte de riesgo, que parla dels Toraja, és el que a mi em va servir per entendre una mica tota la cultura d'allà, però n'hi ha d'altres. Allà mateix també, per exemple, trobareu aquest d'aquí, que t'explica una mica més en detall tots els ritus i, per tant, pots anar entenent molt més bé tot el que és el que hi ha al darrere d'aquesta tradició i tots els sacrificis, etc. Altres llibres que jo tenia per aquí, per exemple aquest, d'Eric Hansen, que també teniu en el llibret que veureu en un dels links de la biblioteca, us fan recomanacions de llibres i en aquest cas Un forastero a la selva és un anglès que va anar a peu per la selva de Borneo. És una de les selves més complicades de tot el món, on pots trobar, per exemple, els caçadors de caps. I, de fet, aquest llibre del Francesc Domalén és per explicar justament la història d'aquests talladors de cap. Diu, entre los cortadores de cabezas de Borneo. O, si anem a autors anglesos, hi ha Redmond O'Hanlon, que realment té una manera d'explicar molt divertida, és humor típicament anglès, també fa un viatge a l'interior de Borneo i explica tot el que s'hi troba, principalment insectes, atacs d'animals, etc. D'Alfred Russel Wallace també hi ha algun llibre, per si esteu interessats en conèixer l'obra d'aquest naturalista. Hi ha un capítol dedicat a les Cèlebes, a Sulawesi, que també ens permetrà entendre la riquesa no només ritual de la mort dels Toraja, sinó també de la gent. I també tinc un altre llibre molt interessant, que és Zoo Quest for a Dragon. Aquest és un dels primers llibres. Aquest, de fet, és una edició de primerenca, aquest és de l'any 57, de David Attenborough, el gran documentalista britànic, el gran naturalista, que en aquella època es va dedicar a viatjar per anar proveint diferents zoos d'Anglaterra d'animals i, en concret, va anar a l'illa de Komodo per trobar els dragons i poder-ne capturar algun. Aquí explica tota la història. Al final, són tot això lectures que ens ajudaran a aprofundir una mica més sobre el país, sobre Indonèsia, i realment aquí teniu, a causa de la seva gran extensió i de tota podríem dir, la diversitat d'aquest arxipèlag, com us deia, un viatge per enriquir-vos a vosaltres, especialment per tota aquesta diversitat i aprendre a viatjar amb una mirada diferent, com sempre intentem dins d'aquests cicles que organitza Biblioteques de Barcelona i que us convido a seguir. Si us ha agradat aquesta xerrada, sapigueu que demà, a aquesta mateixa hora, a les 7, tornaré a ser jo present per parlar de Rapa Nui, l'illa de Pasqua, l'illa dels Moai, i els propers dies també hi haurà, parlarem de Cuba, de Nova Zelanda, de Galápagos, Canàries, i finalment també tancaré el cicle amb Sri Lanka i l'illa de Maurici. Totes elles illes que al final el que ens determinen és una manera diferent de viure, una manera diferent també de viatjar-hi i de conèixer el nostre món. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i us espero aquí amb aquesta propera o d'altres xerrades que puguem anar plantejant. Moltíssimes gràcies i a reveure.